Continuem amb el segon exercici de la pràctica 11. Consisteix en utilitzar el sensor AM35, que és un sensor de temperatura de la placa d'expansió, per tal de fer un termòmetre digital que ens marque la temperatura en graus centígrads i en Fahrenheit. Hem de canviar la referència interna i hem de tenir en compte que està a l'entrada analògica 0. Per tant, guardem la pràctica 11.1 i habilitem la 11.2. Simplement copiant el projecte i canviant el nom. Per tant, ara mateix el potenciòmetre ja no ens cal. Sabem que és l'entrada a 0. No anem a escriure res inicialment. I anem a canviar la referència. Això ho hem vist en el vídeo anterior, com ho podíem fer en l'ADSMux. Ho anem a fer amb l'IDE d'Arduino. I així hem de tenir en compte que a una fila anem a mesurar en graus centígrads i a l'altra en Fahrenheit. Però, com l'LM35 té una fórmula que és més senzilla d'implementar amb graus, perquè ja ens ve directament, que són 10 milivolts per grau, anem a implementar la mesura en graus centígrads i després, en base als graus centígrads, la conversió a Fahrenheit. Per tant, ens van a caldre dos valors. Els definim float Celsius i Fahrenheit. Com Fahrenheit és un nom molt llarg que m'haig d'equivocar, per tant anar Faren i ja està. El que hem de fer és, com ara ja no és en base a 5 volts, sinó en la referència externa de 1100 milivolts, canviem aquest valor. I, per altra banda, hem de tindre en compte la sensibilitat del sensor, que havíem vist que eren 10 milivolts per grau centígrad. Per tant, aquest resultat hem de dividir-lo entre 10. Ara no ens interessa aquest càsting que fèiem abans. I per si de cas, sol posar el punt 0, tot i que la primera operació ja seria float i ja no caldria. Aquest valor ens l'enduem fora i va ser Celsius. Quedaria canviar una cosa que és FOT per LM35. El següent pas és que se visualitzi en la primera fila de la pantalla LCD. Comencem posant el cursor a l'inici. M'agrada limpiar la pantalla per si de cas. I el següent pas va ser escriure temperatura, obrim parèntesi. Aquest símbol no el podem posar, sinó que hem d'anar al Word i veure que aquest símbol és el 101 i 4 ohms. Per tant, continuem. Això ho teniu a la memòria. Fem un lcd.write i escrivim 0b 1101 234 i continuem amb el print. Així tenim el símbol del grau. Està fent coses estranyes. No sé què volia fer això. Ho vaig a guardar i si li torna a entrar.
He acabat per canviar de línia, sabeu que ahir hi havia un xicotet bug. Tanquem parèntesi, 2 punts, i posem el cursor més a la dreta. I fem, per exemple, un print de Celsius. De moment sostenim el Celsius per anem a comprovar que funciona. M'ha donat error i és perquè així faltaria posar en parèntesi. I ara veiem que està mesurant 10, 11, 12, si posem a 20, veiem que estem mesurant amb cert error, però això també està relacionat amb la resolució, que abans, si us en recordeu del voltímetre, mesuràvem amb 5 milivolts, ara mesurem aproximadament amb 1 milivolt de resolució. Per fer la conversió de Celsius a Fahrenheit, que hem deixat així una H a meitat, Fahrenheit, o busquem a internet, veiem que és multiplicar per 9 quints més 32. D'acord, doncs venim així i ho fem. Fahrenheit és igual a Celsius per 9 quints més 32. I anem a repetir l'anterior. Però a la columna 1. Però a la fila 1. Així, en vegada de ser temperatura en graus, així m'havia deixat la C de Celsius, serà en graus Fahrenheit, la F, i així Fahrenheit. Novament m'he deixat un parèntesi, tot i que com primer en l'ordre de les multiplicacions de les operacions va les multiplicacions i divisions abans que les sumes, això seria correcte. I així podem veure el resultat. Hi ha un error perquè se m'està superposant tot. D'acord, és que he posat al revés. Això, contrari a la norma general de fila columna, la fila és el segon ítem. Amb això ara sí que funciona. Veiem els dos valors, que si baixem fins a aproximadament 0, en 0 hi ha errors del propi sensor, però veiem que són 0 graus centígrads i 32 Fahrenheit, tal com hem vist a la fórmula, i van variant els dos. Amb això acabem l'exercici 2 i ens veiem en el següent vídeo en l'exercici 3.